La sala de la muralla del Colegio Mayor Dr. Peset ha albergado una nueva conferencia del ciclo 5 miradas sobre nuestra democracia organizado por el Foro de Electos. Joan Ballester fue el encargado de presentar al exrector de la Universidad de Valencia, Ramón Lapiedra Civera, quien aportó sus reflexiones sobre la esencia de la democracia, las formalidades, los contenidos, las exigencias a los políticos y a los ciudadanos, para después abordar un análisis sobre la situación específica que atraviesa la Comunidad Valenciana. Lapiedra apostó por iniciar una labor explicativa para que los ciudadanos entiendan la necesidad urgente de que se produzca un cambio político en la Comunidad Valenciana y calificó de alarmante la posibilidad de que los corruptos no lleguen a ser castigados en las urnes. Tothom està molt sorprès de com és possible que un govern diguem que arruïna d'aquesta manera els serveis públics, que és tan corrupte i que d'alguna manera tan opac, que tinga un suport com el té electoral, tan reiterat i tan persistent, tan voluminós, per dir-ho així. De manera que el primer que caldria és comprendre això i no és fàcil de comprendre. De tota manera avançaré algunes idees i espero que amb això passem a la discussió. No és anòmala, és senzillament estadísticament està fora de la mitjana en Espanya, perquè únicament me pareix que és Múrcia i alguna altra comunitat que té una majoria tan aclaparadora al PP. Però jo crec que aquestes coses se poden explicar i hi ha elements explicatius que semblen indicar per què passa així, i si aquests elements explicatius estigueren en una altra comunitat també passaria allà. De manera que anòmals en un sentit patològic no som en absolut. Crec que el fet d'haver tindre una economia del tipus que l'hem tingut, una economia depredadora, una economia que està basada no en produir, que també, sinó en especular, una economia de guany fàcil. Jo crec que això és un ferment de desactivació dels mecanismes de vertebració d'una societat, que és molt fàcil a partir d'ahir que el ciutadà pense que cadascú per a ell i deu la casa de tots, perquè en realitat hem de ser solidaris. Hem de ser solidaris si això ens aporta alguna cosa, però si hi ha el miratge, si hi ha la falsa impressió, perquè és una falsa impressió de que cadascú s'ho pot arreglar comprant una casa que acabarà venent dins de 2 anys al doble de preu, doncs per què hem de tindre solidaritat? Jo crec que hi ha algun miratge d'aquest tipus que fa que la gent pense que aquest és el millor dels mons possibles i el partit que millor pot servir això és un partit, com ells diuen, sense complexos, és a dir, que tanca els ulls a la corrupció si no la practica ell mateix. Per dir-li a l'electorat que aquest és un camí perillosíssim, que si el polític corrupte no paga electoralment, doncs això és una escalada cap a nivells de corrupció cada vegada més aclaparadors. Home, la primera cosa, la primera de totes, no ser corruptes. La segona, transparència en el govern. I la tercera, home, dissenyar i aplicar unes polítiques que estiguen pensades per als interessos de la majoria, per als interessos legítims de la majoria. La ciutadania no hem de pensar que únicament tenen obligacions els polítics. Això és un discurs que és molt inadequat. Els ciutadans de peu tenim les nostres obligacions. I una de les obligacions que tenim és informar-nos de com està el pati i votar en conseqüència. Dificulta la tasca, però això no ha de donar peu a exonerar a qui no hem d'estar exonerats. Cadascú tenim les nostres responsabilitats. Un polític que està en el govern o a l'oposició té les seves responsabilitats. I els ciutadans de peu tenim les nostres responsabilitats. I això no s'ha d'amagar. Aquesta actitud de que els culpables sempre són els altres, això és una manera d'afalagar a la gent que crec que és miserable i que no s'ha de practicar. Altra cosa és dir les coses de manera respectuosa i de manera assenyada. Però si alguna cosa ha de dir als polítics se diu també de manera assenyada, i si alguna cosa ens hem de dir als ciutadans o als creadors d'opinió ens han de dir als ciutadans, que ens la diguen de manera educada, però que ens la diguen clarament, perquè això també és la seva funció, la funció dels creadors d'opinió.